Fundació Abertis t'apropa a la mobilitat responsable. No porto maletes, però estic a punt de fer un viatge de 15 segons. M'embarco en aquest replà amb destí al pis de dalt. Pujar les escales mecàniques és viatjar, perquè aquest invent del 1900 és un mitjà de transport que en tot el món pot moure més de 540 milions de persones en una hora. Les escales mecàniques són imprescindibles per la seva gran capacitat de transport i tenim la seva existència tan assumida que és impensable imaginar un centre comercial, un aeroport o un hipermercat sense escales mecàniques. Les escales mecàniques són un transport tan quotidià com els cotxes o les bicis i també tenen el seu codi de circulació. Ens hem de col·locar a la dreta perquè ens avancin per l'esquerra els que tenen pressa. Hem de deixar una distància de seguretat per davant i per darrere, assegurar-nos del sentit de la marxa abans de pujar-hi i també no quedar-nos aturats als extrems per evitar aglomeracions. Neix al segle XX i a l'Exposició Universal de París es presenta al món l'Escalator. Amb aquest nom, Otis Elevator Company presenta la primera tipologia d'escala mecànica per a ús públic. Un segle després, la tecnologia mecànica s'ha enfilat pels graons del progrés i actualment permet dissenyar escales intel·ligents que no s'engeguen ni es paren si tenen una persona a sobre, ja que podria caure, o que regulen la seva velocitat per estalviar energia. Gràcies a les escales mecàniques es poden construir edificis grans i amb diferents nivells, com auditoris, palaus de congressos o estacions, llocs on el desplaçament àgil i continu és molt necessari. Em dic Javier Fernández, soc carter i compta amb mi, que som vius. Intentem arribar a tots els llocs possibles amb la moto, per qüestions d'agilitat, rapidesa, i on no, jocs d'escales, toca parar i pujar caminant, baixar. I la cartera carregada pot pesar com uns 15 quilos i es nota molt, sí. Amb la feina vas coneixent la gent, fins i tot arribes a tenir amistat. A vegades els ajuda si venen amb la compra, carregats o el que sigui, poses a la moto i els apropes la compra fins a la porta de casa. Com m'agrada conduir quan hi ha revolts. Però amb atenció, que aquesta carretera és molt estreta. En aquest tram de via, 2 vehicles alhora no hi passem. Per això cal fixar-se en els senyals de prioritat. El senyal quadrat i la fletxa blanca en el meu sentit de la marxa em diuen que tinc prioritat respecte al sentit contrari. En canvi, si fos vermella, m'hauria de parar i cedir el pas. Acceptar la prioritat de l'altre és un senyal de respecte i bona educació, com també ho és donar les gràcies a l'altre conductor. Gràcies, senyor! És a la xarxa de metro on trobem un nombre important d'escales mecàniques i cada cop n'hi ha més a barris amb forts pendents i desnivells. Normalment són escales d'última generació, vigilades des de centres de control com aquest. Des d'aquí se sap l'estat de funcionament de l'escala i també s'hi pot actuar a distància en cas de caiguda d'una persona o d'actes vandàlics. La mobilitat en els barris més enlairats és una de les raons de pes per a la instal·lació d'escales mecàniques. Avis carregats amb la compra, o mares amb les criatures a coll i els cotxets plegats sobre l'esquena són les víctimes d'uns desnivells dignes d'un circuit de competició. Amb les millores en l'accés d'aquests barris, els avis no són els únics que revifen. També ho fa el comerç i la qualitat de vida en unes zones que d'una altra manera quedarien més i més aïllades. Encara algú dubta que una escala mecànica és un mitjà de transport d'importància cabdal? L'escala mecànica més alta del món és al Japó i fa 167 metres d'alçada. Amb una escala tan alta, cap barri ple de desnivells quedaria aïllat. Tot i així, pujar a peu és molt saludable. Amb 7 minuts diaris n'hi ha prou per mantenir-se en bona forma física i mental. Recorda això, a casa teva, al metro o sempre que puguis, puja a peu encara que hi hagi ascensor. Així cada dia faràs exercici malgrat no puguis anar al gimnàs. Fundació Abertis t'apropa a la mobilitat responsable.